A la Diputació de Barcelona cal transferir a l'Arxiu General tota la documentació i informació que generis en suport tradicional o electrònic per tal de deixar constància de qualsevol activitat que fem. Com s'han de transferir els documents? El primer que has de fer és accedir a la Intradiva. Un cop dins de la plataforma, clica a l'apartat Informació corporativa i, dins el menú desplegable, Arxiu i gestió documental. Ara, al menú lateral, busca la pestanya El sistema de transferències. Aquí trobaràs la sol·licitud de transferència de documentació a l'Arxiu General i el formulari de transferència. Emplena la sol·licitud i envia-la. A partir d'aquest moment, l'Arxiu es posarà en contacte amb tu i t'assessorarà durant el procés. Després de parlar amb l'Arxiu, emplena el formulari i envia-la a arxiu@diva.cat. Tingues en compte que has de tenir classificats els documents segons el quadre de classificació documental de la Diputació de Barcelona. D'aquesta manera, tota la documentació està custodiada i conservada a l'Arxiu General de la Diputació per tal de fer-la accessible a la ciutadania. Cada cop que transferim correctament a l'Arxiu la documentació, contribuïm a conservar la nostra memòria. Està a les nostres mans preservar-la per les futures generacions. Tota la informació sobre els instruments arxivístics la podeu trobar a la Intradiva, a l'apartat Arxiu i gestió documental, i al web de la Diputació de Barcelona, a l'apartat Gestió documental. Què? Transferim?